Tot llest per un dels esdeveniments solidaris més importants al nostre país, el Gran Recapte. Els dies 29 i 30 de novembre tothom està cridat a fer donacions d'aliments bàsics als 1.300 punts de recollida que hi haurà repartits arreu del territori i que posteriorment s'enviaran al Banc dels Aliments per ser repartits als més necessitats. Amb aquesta ja són 5 les edicions d'aquesta campanya, que any rere any supera les expectatives. De fet, s'espera recollir 3.000 tones d'aliments. També és de rècord el nombre de voluntaris que vetllaran pel bon funcionament de la campanya. De moment, ja n'hi ha 15.000 d'inscrits. Aquests 15.000 voluntaris pel Gran Recapte representen una part molt important d'aquesta força, d'aquest compromís, d'aquesta solidaritat, que, com es deia abans, és infinita. Hem d'anar creant aquest ambient, que es va creant amb facilitat, del que la ciutadania va veient que els problemes són problemes de tot. Sempre dic que tothom tenim la solidaritat a flor de pell. Hem d'ajudar a encausar-la a que surti. Tenim una altra obligació, que és previndre aquestes situacions. I aquest jo crec que ha de ser la nostra gran obsessió. La nostra gran obsessió és que no arribin aquestes situacions, que siguem capaços de fer aquesta prevenció i de donar-hi solució. Principalment es necessiten aliments nutritius de llarga durada, com ara llegums i conserves. La recollida es concentrarà els dies 29 i 30 de novembre, als mercats i a bona part de les cadenes de supermercats, però ja es pot fer la donació online pel web del Gran Recapte i la del Banc dels Aliments. Ens agradaria que aquests prestatges que tenim aquí, que estan una mica buits, i doncs, ens agradaria doncs, que amb l'ajuda de tots i la solidaritat de tota la ciutadania catalana els poguéssim omplir ràpidament. No només omplir-los, sinó després buidar-los un altre cop, perquè això vol dir que els aliments aniran a la gent que realment ho necessita.